De fet, l'exposició comença amb una construcció que recrea les ratlles blanc i negres de la maqueta de la casa de Josephine Baker que no es va construir. Entrem en un apartat de documentació on hi ha les seves principals conferències, amb pòsters, cartells, els seus escrits, etc. I s'obre un primer apartat dedicat a Otto Wagner i a la secessió vienesa que d'alguna manera té un doble vessant, i és que Loos, per una banda, respecta Otto Wagner com a constructor de la ciutat i com a arquitecte que passa de l'historicisme a la modernitat, i per altra banda està en contra del decorativisme de la secessió vienesa. Per tant, comencem amb quin és l'espai estètic que Loos es troba a Viena quan torna dels Estats Units, on hi passa 3 anys, del 1893 al 1896. Després hi ha un bloc gros, que l'hem estructurat a partir dels interiors, i un espai de sortida, que són les maquetes de projectes no construïts i també alguns dibuixos dels exteriors de les cases de Loos. En aquest gran bloc interior el que fem és, per un costat, després d'Otto Wagner i la Secession, què és el que fa Loos? Doncs trencar amb l'estètica de l'espai domèstic burgès, i per tant ell proposa coses noves. I és aquí on parlem d'aquesta crisi de l'espai domèstic, d'aquests interiors que estaven plens d'objectes burgesos sense cap mena de finalitat d'ús, i després passem a un altre espai que té en compte el gènere dins l'arquitectura i el disseny de l'interior de Loos, que és els espais femenins i els espais masculins a dins de la casa. Espais femenins són els espais dedicats a la reproducció, l'element femení. En canvi els espais masculins poden ser la sala de fumar, poden ser els despatxos, i per tant fem una comparació entre el dormitori de Lina Loos, que ell dissenya el 1903, pràcticament blanc i blau, aquest concepte que té de revestiment, no només amb les cortines, amb les estores, etc. I després doncs, un despatx, diguem-ne, masculí. Un altre apartat considerem el moble dins el concepte d'Adolf Loos, el moble com a ready-made, les cadires angleses que ja funcionen, la Chippendale, la Sheraton, com ell les integra d'una manera normal dins dels seus dissenys. No pretén ser un dissenyador, a vegades les personalitza aquests dissenys, a vegades els canvia una mica i al mateix temps hi afegeix coses noves que ell mateix dissenya. Per tant, hem tingut molt clar quan hem dit model usat per a Adolf Loos o model creat per a Adolf Loos, perquè per ell el concepte més important de l'arquitectura i del disseny no és l'aspecte formal, és l'ús. A partir d'aquí entrem en els interiors, recreem dintre de la manera del possible amb grans fotografies a l'interior de la sala d'estar de la Casa Goldman, de la Villa Müller, que és de les de l'última època, la sala dels nens, la sala de la llar de foc, algunes botigues com alguns elements de Legnice, d'aquesta sastreria que teníeu una franquícia a París, a Berlín, a Praga, etc. Passem pel Cafè Capua, passem per algunes cases com la Casa Ruffer, que és un model de Raumplen, és un model d'espai interior creat per aquestes escales que obren l'espai interior i la manera de construir que hi havia en el passat, és a dir, fan com un niu a dins de l'espai interior, creant un espai teatral i creant diferents punts de vista dins de la casa i diferents alçades segons l'ús de cada habitació. Pot haver-hi la sala de la música, pot haver-hi la sala d'estar, el menjador, la sala dels nens, i tot tenir diferents alçades. També a partir d'aquestes maquetes es pot veure clarament com l'exterior de la casa, la façana, és el resultat de la creació d'aquest espai interior. Les obertures. Mai Loos pensa en una finestra que miri a l'exterior. Creu que cal preservar la privacitat, la intimitat, perquè l'esfera pública està decadent i podrida. I per tant, l'exterior, amb un arrebossat de calç, com la tradició vienesa, és completament suficient. Per tant, les cases de Loos no les identificarem mai gaire en el seu exterior. Està clar que és un cas Le Corbusier, o sigui, la seva aportació està una mica en el seu epitafi, que era la seva intenció, que el seu epitafi, que al final ningú va gosar escriure'l, però se sap quin és, que diu Adolf Loos alliberar la humanitat de treballs inútils.
Aquí hi ha la seva teoria antiornament, perquè quan ell es troba amb aquests interiors burgesos tan ornamentats, doncs creu que això és un dispendi d'hores de treball inútils, perquè és més barat tallar marbre en una pedrera i revestir una paret que no pagar amb un artesà que vagi fent decoracions de guix que al final no volen dir res ni van enlloc, ni són útils. Per tant, hi ha aquesta qüestió social, aquesta qüestió del treball, també involucrada a dins de la seva actitud antiornament. D'aquí que la seva conferència Ornament i delicte encara avui sigui considerada un revulsiu dins la història de l'arquitectura. Corbusier és el primer que publica aquesta conferència de Loos a la seva revista L'Esprit Nouveau. I també és Le Corbusier que diu que, per sort, Loos els hi va deixar el camí lliure perquè ells poguessin fer el que volguessin, perquè la modernitat es pogués aixecar d'una manera lliure. Els hi va despejar, diguem-ne, el camí, els hi va netejar, va fer una neteja, diu, homèrica, arqueològica, i molt útil, evidentment, per arquitectures com Le Corbusier o el mateix Mies van der Rohe.